29 aspirant més. I per contar-nos com va ser, també hi era Julià Peiró. L'acció de Miss Catalunya, a nit del Rock 34 de Vic, entre 30 aspirants a un títol que les pot ajudar molt a fer-se un nom com a models moniquís, que és la dèria avui de les noies joves i ben plantades, que només ahir somiaven amb ser artistes de cinema o presentadores de televisió. Després de les tres desfilades habituals, en shorts, vestit de nit i de bany, el jurat, on hi havia l'actual Miss Espanya, Eugènia Santana, va decidir escollir com a dames d'honor a Raquel Rosal, de Mataró, i a Lídia Valldaura, de Barcelona, i Miss Catalunya, 1993, a Virgínia Pareja, de Sabadell, que va ser coronada per la seva antecessora, Àngela Cid. La nova Miss té 16 anys i estudia pop. Una vida molt senzilla, com tothom, no? Estudiant, anant a la discoteca, normal. Bé, anar a discoteques des de fa poc, perquè amb 16 anys abans no podies entrar. No, és igual, però entrava igual. Les notes són bones? Sí, ara sí. La teva família, quan es va enterar que et volies presentar al concurs de Miss, què et va dir? Estàvem molt contents, estaven al meu favor, sí. El noviet o mig noviet que deus tenir, què va dir? Sí, res, perquè no en tinc ni mig ni res, ni un quart. És molt més important la carrera que l'amor? De moment, sí. A l'elecció de Miss Catalunya, el jurat havia escollit Montse Fernández de Vic com a Miss Fotogènia i Estíbaliz Sánchez de Mollet com a Miss Elegància. Les mateixes concursants van decidir, entre elles, que la més simpàtica era Inés Jiménez i ella va recollir el títol, esclar, amb un gran somriure.